Fa un mes que aquestes càmeres de seguretat instal·lades a quatre zones de Santa Eulàlia llegeixen les matrícules dels vehicles que hi passen. Tres dispositius que s'han col·locat en entrades i sortides del municipi. A Can Marquès, la carretera de Caldes i prop del pont de Calunyó, i l'altre es troba al Rieral, davant l'edifici Ronçana. Incorporen un sistema de reconeixement de plaques del que ja disposen molts pobles i ciutats de Catalunya. Cada vegada que un vehicle passa per davant de la càmera, fotografia la matrícula i l'envia a una base de dades que gestiona la policia local. Des de fa una sèrie d'anys, a nivell de seguretat, a nivell municipal, doncs s'està treballant, i una de les propostes que hi havia sobre la taula era sobretot el que era la videovigilància, però no videovigilància en si, sinó control de matrícules, no?, en l'accés, perquè si algun dia entra un vehicle sospitós, salten les alarmes i això ens posa en alerta i podem fer passos per poder evitar possibles delictes. I ja estem avisats que aquest vehicle doncs marxa per aquí pel poble. Igualment, també nosaltres podem introduir vehicles que han estat implicats en robatoris d'aquí, o robatoris o fets delictius d'aquí del poble. I bueno, ara anem doncs una passa per davant d'ells. La policia local té una aplicació mòbil que quan una càmera de reconeixement capta un vehicle sospitós emet un senyal que avisa a l'instant de la seva presència a la patrulla o a la central. Aquest sistema de vigilància també permet compartir informació amb els Mossos d'Esquadra i amb altres municipis. De fet, la Mancomunitat treballa en un conveni que englobi els quatre ajuntaments de la Vall d'Altenes per avançar en aquesta línia. Les càmeres de reconeixement de plaques es troben al programa d'inversions del pressupost municipal de l'any passat i han costat uns 37.000 euros.